En Roc fa circ. Que comença l'espectacle! En l'escenari, en Roc es cargola. Tothom l'aplaudeix. Ell sembla una bola. En Roc en saluda. Després es doblega. Gronxant-se el trapeci. Potser és de Nantega? Enmig del silenci, com que és tan forçut, carrega una bèstia, un bou o un mamut. Masses, anelles i pilotes. Volen sincronitzats. Els llança, els recull. Ens té ben hipnotitzats. Amb molta paciència, de totes les mides, fent molts equilibris, apila cadires. Fa una vertical i una tombarella, on té el cap i els peus, i u com una estrella. D'un barret petit en treu un conill, li estira una orella, i ara és un setrill. Amb un nas vermell, cau de cul a terra, s'aixeca i rondina, plora, m'espaterra. En Roc s'acomiada, inclinant el cos. Visca el circ, visca el Roc, l'espectacle és clos.